Senyora vicepresidenta del Govern de la Generalitat, senyor conseller, autoritats, senyores, senyors, en nom de Nova Economia Fòrum, em complau donar-los la benvinguda i agrair la seva assistència una vegada més a aquesta nova edició de Fòrum Europa Tribuna Catalunya, que com sempre organitzem amb la col·laboració i el suport d'ACBAR, Assistència Sanitària i Red Elèctrica d'Espanya. Avui és un plaer per aquesta tribuna rebre el conseller d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya, el senyor Josep Maria Pelegrí, que ha acceptat ser el ponent convidat d'aquest matí. I vull agrair també a en Josep Lluís Bonet, president de Feixenet, president de la Fira de Barcelona, president de més coses que no diré per no treure temps al presentador i al ponent. Com dic, el senyor Josep Lluís Bonet ha acceptat fer la presentació de l'acte i del ponent i des d'aquest moment, senyor Bonet, la tribuna és seva. Moltes gràcies. Honorables consellers, autoritats, senyores i senyors, amics tots. La invitació que han rebut la majoria de vostès signar pel conseller Pelegrí queda molt clar el motiu d'aquesta conferència. En un context de crisi econòmica, el conferenciant vol exposar els nous reptes de futur que estan plantejats pel que fa al sector agrari i agroalimentari, uns reptes que tenen una gran transcendència en el moment actual. A més, com estem parlant d'un sector d'una importància estratègica per Catalunya, aquests reptes esdevenen fonamentals pel nostre país. A finals del passat mes de maig, el conseller publicava a La Vanguardia, en el suplement Diners, un article d'opinió molt entenedor titulat «Un nou model per l'agricultura». Em van semblar molt encertats els destacats que els responsables del diari van posar al text perquè resumien molt bé les idees del conseller sobre el futur de l'agricultura a Catalunya. El primer deia: volem un pagès empresari que faci competitiva la seva explotació i apliqui criteris d'innovació. El segon era el següent: la lògica del mercat és que es fabrica el que es ven, més que es ven el que es fabrica. I el tercer, l'agroalimentària, com a primera indústria de Catalunya, ha de tenir un paper clau en la recuperació econòmica del país. Sobre aquestes idees, que estaven incloses en l'article, i moltes altres d'inèdites, segurament, va la conferència que a continuació pronunciarà el conseller Pelegrí. Es tracta d'explicar la nova política agrària com a motor de desenvolupament i impuls de l'economia productiva. Winston Churchill va dir fa temps que el polític es converteix en estadista quan comença a pensar en la pròxima generació i no en les properes eleccions. Dic això ara i aquí perquè penso en un dels grans reptes que tenim ara mateix al davant, que és la definició de la nova política agrària de Catalunya que el nou govern català vol consensuar amb el sector per tenir una posició forta i comuna que ens permeti definir des del present, aquí i ara, les polítiques i les estratègies que ens han de permetre garantir el creixement del demà. I això va molt més enllà que el temps d'una legislatura. Es defineixen les línies de futur de la política agrària de, com a mínim, la propera dècada, una dècada transcendental per moltes coses. Entre elles, una de fonamental, la reforma de la PAC, la Política Agrària Comuna de la Unió Europea. Tanmateix, aquest no és l'únic repte que té plantejat el sector agrari i agroalimentari de Catalunya. Per exemple, penso amb el progrés accelerat de la internacionalització de qualitat de la nostra agroalimentació. I estic convençut que el nostre honorable conferenciant ens il·lustrarà amb saviesa i amb aquesta apel·lació constant que fa el sentit comú que ell demana i proposa des del dia que va prendre possessió del càrrec sobre els problemes que ens afecten i sobre com podem tots plegats fer-hi front. En aquest sentit, voldria posar en valor tres elements que, al meu entendre, conformen i destaquen del caràcter del nostre conferenciant i que estic convençut que poden ser la clau de l'èxit a l'hora de la presa de decisions quan un té responsabilitat de govern, com és el seu cas. En primer lloc, el sentit comú. En segon lloc, una clara visió de futur més enllà del calendari polític. I finalment, però tan important com els altres dos elements, la capacitat d'escoltar i de sumar voluntats de cercar consensos. Aquesta faceta personal, juntament amb una llarga trajectòria política
i un coneixement expert de l'administració pública, on ha treballat amb altes responsabilitats des de ben jove, li facilita ser un polític dialogant, proactiu, obert, afable i proper, com crec que s'ha fet palès des que està al davant del Departament d'Agricultura. I crec que podem confirmar-ho molts dels que avui estem aquí presents. Ens hem sentit acollits, escoltats i acompanyats, conseller, des de la humilitat i franquesa que el caracteritzen i que són mostra de la teva qualitat humana i intel·ligència. Com a regidor, delegat, director general i conseller, a més de diputat al Parlament de Catalunya i secretari general d'Unió Democràtica de Catalunya, el conseller Pelegrí ha pogut apropar-se a la realitat del nostre país i als seus problemes. Això facilita la seva tasca actual al front d'un departament tan ampli i complex com el que diriges. Diuen que hi ha una regla no escrita, segons la qual els consellers d'Agricultura han de ser de Lleida, ja que és on es concentra una part molt important de l'activitat del sector. Podríem dir que Lleida és una de les capitals agroalimentàries de Catalunya. No sempre s'ha complert això, però si en el cas del nostre conferenciant considerem que sí que es dona aquesta circumstància, però ell està molt arrelat a la seva terra i és coneixedor del sector. Això crec que és un avantatge a l'hora de dirigir el Departament d'Agricultura i amb la convicció que mai perdràs de vista, conseller, que ets el conseller de tota Catalunya, a fi que el nostre sector pugui seguir creixent i sent estratègic i contribuir d'una manera decisiva a la recuperació econòmica del país. Esperem seguir trobant en el futur aquesta mà estesa que ens has ofert des del primer dia, conseller, a fi que puguem treballar plegats per fer front als reptes de futur. Ànims i endavant. Moltes gràcies. Així doncs, em plau passar la paraula a l'honorable senyor Josep Maria Pelegrí, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya. Molt bon dia a tothom. El senyor Enric Badia, responsable de Nova Economia Fòrum, senyor Josep Lluís Bonet, que m'heu presentat en aquest acte, president del Consell d'Administració de la Fira de Barcelona, de Fira Alimentària i de Freixenet, honorable vicepresidenta, honorable conseller, responsables i representants dels patrocinadors de Nova Economia Fòrum, representants del Govern Central, representants del Govern de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, magnífic rector, diputats, diputades, membres dels sindicats agraris, membres dels sindicats, empresaris, amigues i amics, bon dia. La veritat és que els hi confesso, tot i que he vingut moltes vegades, abans li comentava, el meu nerviosisme, sempre havia estat sentat en una taula d'aquestes com vostès, i el canviar d'escenari, doncs els hi asseguro que fa una mica de respecte. Bé, en primer lloc volia començar doncs, amb agraïments. Primer, a Fòrum Europa, a Tribuna Catalunya, per haver permès i possibilitat que avui estigués aquí amb tots vostès per compartir una sèrie de reflexions. Tot i que em consta que hi ha molta gent, potser que no està present en aquesta sala, que està en una sala annexa, als quals també agraeixo moltíssim que vostès un divendres a les 8 del matí o a les 9 del matí, perdó, hagin volgut acompanyar-me en aquest acte i compartir aquestes reflexions amb vostès. En segon lloc, voldria fer l'agraïment al senyor Josep Lluís Bonet i explicar-los per què vaig demanar-li que volgués tenir l'amabilitat de presentar aquest acte i de presentar-me a mi avui en aquest acte de Fòrum Europa Tribuna Catalunya. Ho vaig fer per tres motius. Ell, des del primer moment en el que jo vaig assumir les responsabilitats del Departament d'Agricultura, ha estat per mi un mestre. Ha fet una feina de mestratge, no? D'ensenyar, d'intentar obrir portes en un sector complicat i complex, que m'ha permès conèixer molt més profundament, certament un sector molt concret, un subsector, però que m'ha donat també una visió molt global del que és aquest món. Per què vaig demanar-li que fes aquesta presentació? Si m'ho permeten, per tres motius. Primer, pel seu caràcter emprenedor. El senyor Bonet és una persona emprenedora, pertany a una empresa, tothom la coneix, és una empresa que ha tingut certament èxit des del punt de vista nacional, des del punt de vista internacional.
com molts altres gent, com moltes altres persones, per tant que ningú vull que se sentís exclòs o se sentís menys tingut per les meves paraules, sinó simplement per valorar aquesta feina que fa molta gent. Ell té noms i cognoms, òbviament, però ho faig en nom i volent extendre aquesta condició i aquesta qualitat a moltes persones de Catalunya que tenen aquesta condició d'emprenedors, que són persones valentes, que són persones que han ajudat a fer el país, que creen riquesa i creen ocupació. I això vol dir que ho han pogut fer a través de la pràctica i de la pertanyença, per tant, de la interiorització d'una sèrie de valors. Uns valors que per mi han estat molt importants a l'hora de definir què és Catalunya, què és el nostre país, com treballem aquí i quin és el nostre esperit permanent en la història i en el temps. I per tant aquesta condició, aquesta qualitat, que la personifico en el seu nom però que la faig extensiva a totes aquelles persones que des de molts anys i des de moltes generacions han fet possible que Catalunya sigui el que és, doncs crec que valia la pena prendre aquesta referència. En segon lloc, per què? Perquè és també té la condició de president del Consell d'Administració de la Fira de Barcelona. I en aquest sentit, nosaltres, el nostre país, Catalunya i el nostre sector, aquest sector tan important, necessita també un element important per la seva dinamització, que és la internacionalització. La Fira de Barcelona constitueix avui per avui un element importantíssim de referència del país, de la ciutat, però també de Catalunya, i també és un important element de dinamització econòmica en relació a la internacionalització. I per tant, aquesta condició de president de la Fira, que també la personifico amb ella, noms i cognoms, però que també la voldria significar en totes aquelles persones que participen en molts events, en molts certàmens firals, i que representen també aquell dinamisme, aquella activitat del nostre país des del punt de vista de la internacionalització. I tercera condició, perquè és president també d'una fira que és alimentària. Alimentària és realment un referent internacional en el món de les fires, en el món mundial. Crec també que representa, per tant, aquest sector nostre, el sector de l'agricultura, i per tant aquesta triple condició d'emprenedoria a través d'aquests valors del nostre país, de president del Consell d'Administració de la Fira de Barcelona des del punt de vista d'aquesta vocació d'internacionalització, però també des del punt de vista de president d'alimentària, i per tant que acull aquest primer sector de l'alimentació, doncs crec que van fer que em decidís per demanar-li aquesta presentació, al qual li agraeixo moltíssim les paraules d'afecte, les paraules i les seves intencions, que espero que estigui a l'alçada i que sigui digne d'aquest càrrec que m'han confiat. Espero també avui doncs, poder donar aquesta reflexió o en aquests comentaris, aquestes reflexions, doncs, aquesta idea que ell ha expressat en el seu Parlament. Repeteixo, vull reiterar les gràcies per la seva assistència tan nombrosa avui aquí, que fa doncs, que m'afalagui molt més del que potser és habitual i que intentaré estar, com deia abans, a la sala de les circumstàncies. Deixi fer una reflexió. Nosaltres, quan em van convidar a participar d'aquesta tribuna, de Fòrum Europa Tribuna Catalunya, em vaig plantejar què podia dir. Podia arribar, pujar a aquest faristol i parlar-los, pel temps en què s'ha caigut aquest acte, dels pressupostos. Vostès saben que estem en un procés immers en el Parlament de Catalunya de parlar dels pressupostos. I em vaig plantejar, escolta, doncs parlo dels pressupostos, els explico, els justifico, intento donar una visió de que els pressupostos són els que són i per què són els que són. La vaig descartar, aquesta opció. Em vaig plantejar també intentar aportar una reflexió sobre el dia a dia, sobre l'obra de govern, sobre el que fem, el que cal, com expliquem, no? Una manera de fer difusió del que nosaltres fem en el dia a dia del govern. També vaig descartar aquesta opció i vaig optar per una tercera opció, per una opció que passa una mica per fer dos plantejaments, que després els hi diré, i que des del meu punt de vista constitueixen una estratègia. Crec que des del govern, des de la política, també des de la societat, ens hem de plantejar gestionar el dia a dia, perquè ho hem de fer, perquè tenim aquesta responsabilitat tots plegats, els que tenim responsabilitats, els que no en tenim tantes, els que tenen un tipus de responsabilitats i els que no. També tenim l'obligació de plantejar polítiques i accions concretes per poder fer i per poder administrar el país i les nostres responsabilitats, però també, i aquí va la idea de la meva orientació del que els vull explicar, també crec que hem de fer, nosaltres hem de ser capaços de fer propostes a 10, 15, 20 anys. Un govern, un polític, una política, una societat que no és capaç de fer plantejaments a llarg termini, plantejaments que poden donar un canvi de paradigma segurament, un canvi d'orientació, un canvi de model, un canvi d'actitud i un canvi d'hàbits, crec que és un model que potser té la seva vida esgotada. Per tant, hem de ser capaços d'intentar plantejar aquests horitzons a mig i llarg termini, sobretot a llarg termini, per poder afrontar una realitat que és prou difícil i prou complexa. I aquest plantejament, jo ja dic d'entrada, no és fàcil,
no es gens fácil hacer plantejaments d'aquestes característiques. Es posible también, fins i tot, que no sigui compartit, y per tant que des d'aquest punt de vista la pluralitat i la riquesa està en, doncs, en aquest sentit de intentar que les persones puguem fer plantejaments, puguem tenir horitzons i que després aquests horitzons es puguin o no compartir per les persones o pels col·lectius o per les organitzacions, no? I en tercer lloc, cal temps. Cal temps per poder portar a terme aquests plantejaments que es fan, aquest termini, aquest mig llarg termini, que és el que intento plantejar. I en aquest sentit, permeti-me també que parli, ho he parlat abans en referència a la persona del senyor Bonet, però també vull parlar-ho en referència al sector. I vull parlar de valors, perquè si nosaltres avui estem aquí, segurament en totes les empreses, les cooperatives, els sectors, els empresaris, agraris, etc., totes les persones que poden representar aquest ampli i complex món de l'agricultura, hem viscut i hem crescut, ens han anat abonant a través d'una sèrie de valors que ens porten avui fins aquí i a ser un sector important pel país, un sector necessari pel país, però sobretot i no tant per ara, sinó pel futur del nostre país. I en aquest sentit crec que quan em refereixo a aquests valors, doncs els vull enfatitzar, doncs això, amb aquest caràcter que després ho explicaré i que vull desenvolupar en el meu Parlament. Deixi'm fer tres consideracions. Primer, quan parlo de món rural, quan parlo de sector agrari, voldria que ningú se sentís exclòs. Parlo d'agricultura, de ramaderia, de pesca, de les cooperatives, del món forestal, de la política forestal, dels agricultors, de totes aquelles persones, activitats que es poden sentir incloses en l'àmbit de l'agricultura, del món rural, del primer sector. Per tant, malgrat la meva intervenció poder fer referències a aquesta simplificació del terme i de l'expressió, voldria que ningú se sentís exclòs perquè em vull fer referència a tots aquests subsectors i a tot aquest gran món ampli que és el de l'agricultura, del món rural i el del sector agrari, i ramader, etc. etc. Segon, és voluntat meva personal i del govern que represento avui aquí de complir els acords del Parlament de Catalunya perquè fa la política agrària. Avui, certament, hi ha una situació extremadament diferent de la que podíem tenir el dia que vam votar i que es van aprovar aquestes resolucions del Parlament de Catalunya. Una situació diferent des del punt de vista econòmic, des del punt de vista social, també des del punt de vista polític. Però això no vol ser cap excusa i, per tant, simplement és una reafirmació, una renovació d'aquest compromís en relació a aquests acords. I en tercer lloc, deixi'm fer una altra valoració, aquestes que faig són unes reflexions que vull fer en positiu, que no volen anar en contra de ningú, que volen anar en favor del sector i en favor de Catalunya, que és el que avui ens interessa defensar. Començo. Quines són les dues idees centrals que els vull transmetre, que vull compartir amb vostès, que voldria expressar i extendre'm i després, en tot cas, en el debat, concretar-ho d'això o de qualsevol altra qüestió que vostès vulguin plantejar. Primera idea, el sector alimentari és decisiu, imprescindible des del meu punt de vista per contribuir de manera destacada a la recuperació econòmica del nostre país. És un sector clau per a aquesta recuperació econòmica. Segona idea, nosaltres crec, en aquest plantejament d'horitzons a mitjà i llarg termini, crec que hem de canviar el model i hem de passar de l'agricultura del subsidi a l'emprenedoria agrària, a l'empresari agrari, si realment volem ser competitius i volem ser decisius a la Unió Europea i al món. Aquestes són les dues idees que jo vull transmetre avui, que les vull aportar i que estic segur que podrem compartir o en tot cas matitzar en el debat després i en el futur. Per tant, l'agricultura, el món rural, no és una cosa del passat, és una cosa del present, però sobretot, sobretot, és una cosa que és necessària pel futur de la nostra economia. Per què és un sector decisiu? Entre altres coses perquè l'activitat de l'agricultura, en aquest sentit ampli que els he dit abans, és la que proporciona aliments a la població. Per tant, és la base de la supervivència. Què fàcil és, i segurament quina poca consciència tenim, quan ens sentem en una taula, demanem un plat i ens el porten. O quan anem a casa, mengem i tenim allò que volem, i mengem allò que volem menjar. Què fàcil és i quina poca reflexió hi ha darrere d'aquest fet tan quotidià, tan habitual i potser tan poc transcendent per les persones. Però que ha tingut al llarg de la història tota una rememorança i tot un seguiment, un fil conductor que crec que és important de no perdre de vista. Per què mengem? Doncs perquè tenim tot un sector que està treballant perquè nosaltres puguem fer i ens puguin assegurar aquest proveïment alimentari, aquesta provisió d'aliments. Per tant, hi ha molta gent que cada dia treballa perquè puguem menjar. L'alimentació, sense cap mena de dubte, i crec que sigui una cosa molt senzilla, sembla molt senzill que sigui així, però és que és així. A vegades aquests plantejaments tan senzills comporten això, però és que és així. Aquest fet, per mi, és la base de l'estabilitat econòmica, social i política dels pobles. Per què? Quantes vegades nosaltres
hem intentat o conegut episodis de persones que han lluitat per territori, per terra, per producció, per aliments, per intentar tenir una prosperitat que, entre altres coses, sense l'alimentació no és viable. I aquí tenim un repte important, que és un repte de si nosaltres, aquest sector, fa aportacions a l'alimentació de la població, tenim un repte important, que és el creixement demogràfic. I malgrat això, nosaltres, aquest sector, també des de Catalunya, hem de donar resposta a aquest creixement demogràfic i a aquest repte demogràfic de futur. És un repte alimentari mundial. Els dono unes dades. Nosaltres, el món, haurem d'incrementar la producció d'aliments en un 70% en l'horitzó del 2050. Hi haurà 1.500 milions de consumidors més l'any 2050. No és una dada menor. Si nosaltres no preservem aquest sector, l'any 2050 nosaltres no podrem ser capaços d'aportar alimentació per aquests 1.500 milions de consumidors més. Dada important. Estem en una crisi econòmica i hem de tenir horitzons de futur. No sé qui hi haurà l'any 2050, però els que hi siguin l'han de tenir clar, que és un sector que ha de proporcionar alimentació a 1.500 milions de consumidors més a tot el món. L'alimentari, una altra dada que per mi considero important, juntament amb l'energètic i el mediambiental, és un dels tres grans reptes de la societat. L'aliment, l'energia i el medi ambient són reptes actuals, però sobretot reptes de les generacions futures. Per tant, això també dona un fonament al que és el nostre sector. Hi ha un altre caràcter, una altra definició del món de l'alimentació, que és no només proporcionem alimentació a la població, sinó que a més aquesta alimentació ha de ser saludable i ha de ser de qualitat per a les persones. Si produïm malament, si fem un aliment poc qualificat i no saludable, aquell aliment, aquell producte no es ven. I després en parlaré de la crisi alimentària que hem tingut en aquestes últimes setmanes i per tant de com afecta això. Què vull dir amb això? Proporcionar alimentació i a més la fem en una qualitat i saludable per a les persones vol dir que és un sector molt sensible i que aquesta percepció i aquesta confiança dels consumidors i aquesta sensibilitat social hem de tenir sempre molt al compte. I un episodi greu que ha passat i que hem tingut unes conseqüències ha estat, com deia, aquesta crisi del cogombre que acabem de passar. Per tant, per mi, aquest sector, que és decisiu, com deia, té una multifuncionalitat. No és unívoc, és multifuncional. Per què? Perquè crec que és clau pel desenvolupament i l'estabilitat del territori. Hi ha un element molt important de territorialitat i de desenvolupament, perquè també fa una funció clau en l'equilibri territorial. No es poden produir totes les coses en un sol centre de producció, no podem concentrar com podem ser polígons industrials, l'agricultura, ramaderia, pesca, etc. Necessitem territori, per tant això dona vida a l'equilibri territorial i perquè també proporciona i ajuda a la gestió sostenible del medi natural del nostre entorn. Per què, vaig desgranant, és un sector clau de la nostra economia? Perquè és una base, i perquè hi ha una base molt potent de la indústria alimentària, els hi dono també dades, el 3,6 del PIB català que va per davant de l'aigua i l'energia, que és un 2,2, de la metal·lúrgia, que és un 2,7, i de la indústria química, que és un 3,2. Per tant, és un sector punter des del punt de vista de la generació de PIB català. L'agricultura, tot aquest sector, és la base per produir el 21,1% de tota la nostra despesa, de la cistella de la compra, per tant, de tot el que nosaltres gastem. Catalunya és un país de serveis, del qual aquesta aportació que fa aquest país de serveis és del 59,5% del PIB, però en qualsevol cas molts d'aquests serveis que es presten en aquest país en aquest percentatge del PIB tenen relació directa o indirecta amb la cadena alimentària. Pensem en el turisme, pensem en l'hostaleria, pensem en la restauració, pensem en la distribució, per tant hi ha un complement molt important en aquest sector. Hi ha una balança comercial positiva. En els darrers 20 anys la taxa de cobertura del comerç exterior agroalimentari català s'ha més que doblat, per tant estem important menys i estem exportant més, i això també representa un element clau i especialment de dinamisme, i és la base d'una xarxa molt potent d'indústries proveïdores d'inputs a aquest sector. Els fertilitzants, alimentació animal, productes veterinaris són també elements a tenir en compte. Maquinària agrícola, he vist abans de lluny representants del sector de maquinària agrícola, també vinculats per tant a aquest sector. I per tant, en aquest sentit, Catalunya pot tenir, i podem estar orgullosos d'això, un clúster agroalimentari més important d'Europa. Des del meu punt de vista, constitueix també l'agricultura, una eina d'estabilitat econòmica i social, ambiental i energètica. Per què econòmica? Per què tenim un valor econòmic? Entre altres coses, perquè nosaltres, des del punt de vista de l'agricultura, tot aquest sentit ampli que he dit abans, gestionem el 90% del territori. El 90% del territori està gestionat per activitats agrícoles o agràries en el seu sentit més ampli. Perquè també hi ha elevades sinergies en aquest sector
des del punt de vista de la gastronomia, dels serveis, com he explicat abans, i cada cop més en el turisme. Per tant, estem extensos, no només en el territori, sinó també en l'activitat que es desenvolupa en aquest territori. Perquè ha estat una economia resistent a la crisi. Des del meu punt de vista, l'agricultura ha estat qui més tard ha entrat a la crisi i està qui més aviat està sortint d'aquesta crisi econòmica. I per tant, en aquest sentit, és un sector resistent des del meu punt de vista, és un sector fort, potent, estabilitzat. Perquè també hem passat i hem vist l'efecte i el canvi de mentalitat cap a la professionalització i cap a la modernització d'aquestes explotacions. I perquè també poc a poc, però és una dinàmica que no té retorn, que no té retorn, s'estan aplicant criteris de gestió empresarial en l'àmbit de l'agricultura. A més, és un sector que no es deslocalitza. El pagès és pagès, la pesca està on està, la ramaderia, potser sí que poden fer centres de producció ramadera en altres llocs del món, però en qualsevol cas hi ha un element molt important de no deslocalització d'aquesta activitat. Per què socialment també hem de donar un valor a l'agricultura? Perquè l'home, des que és home, ha lluitat sempre per obtenir aliments, com deia abans, i ha pogut evolucionar gràcies a aquesta estabilitat. I ha passat d'aquell estat de caçador nòmada, que havia de córrer i de recórrer el territori per buscar aliments, a estabilitzar-se en un lloc, gràcies bàsicament a tenir proveïment assegurat, gràcies a l'agricultura. Tampoc és menor aquesta consideració. I també perquè hi ha una cosa que estem oblidant també, que és el respecte als drets, i per tant respecte a l'agricultura, aquest element de fixació de la gent i de les persones, garanteix la llibertat i el dret de les persones a viure i a desenvolupar-se en el seu territori. No estem obligant a ningú a marxar de viure allà on vol, sinó de fixar la gent al territori per poder fer possible el seu desenvolupament personal, familiar i professional. I crec també que juga un paper important a l'hora de lligar i de condicionar aquestes dinàmiques socials i territorials, que crec que també és molt important al nostre país. Té un altre element, una altra consideració, que és l'ambiental. Per què l'agricultura també té una aportació? Perquè té una funció de manteniment ambiental i paisatgístic, perquè l'abandonament de les terres de conreu, quan no es cultiven, s'embosqueix el país, i això és un risc, i això és un perill. I també perquè crec que hem de veure aquesta aportació que es fa des de l'agricultura a la protecció de la biodiversitat i l'entorn. Crec que és molt important que tinguem molt clar també aquesta funció. I finalment, hi ha una funció energètica. El bosc és energia. El 60% del país és bosc, el nostre país. Compleix aquesta triple vessant. Hem de donar aprofitament econòmic al bosc, hem d'intentar treure aquesta energia del bosc i hem de també fer una funció de prevenció d'incendis des d'un punt de vista de seguretat del país. A més, constitueix l'agricultura, aquesta aportació a la font renovable de biomassa i de biogàs per obtenció d'energia, que tampoc és menor, i també crec que aquest mix energètic territorial, des del punt de vista de l'aportació, dona major potencialitat i dona major riquesa al territori. D'aquesta manera, el que he volgut fer és posar en relleu el valor ocult de l'agricultura. Potser moltes vegades no donem valor estratègic a allò que és i que porta l'agricultura a la nostra societat. Amb aquestes consideracions, amb aquestes aportacions, crec sincerament que el que fem és posar de relleu aquest valor ocult que té l'agricultura al nostre país. Quina ha de ser la política, des del meu punt de vista? La realpolitik, que se'n diuen alguns països, no? Com hem de fer possible que hi hagi aquesta aportació d'aquest sector, aquest valor ocult que es posa de relleu i que per tant l'hem de prendre com a útil en la nostra societat, no de present, que també, sinó sobretot de futur. D'entrada, nosaltres el que hem de fer és intentar estabilitzar unes finances, en aquest cas de les institucions, del govern de la Generalitat, per garantir una estabilitat financera i preservar l'estat del benestar. Són complements, és evident que no podem ser separats, no podem anar com a compartiments estancs. I per tant, si tenim aquesta estabilització de les finances, el que hem de fer és la recuperació econòmica. Avui, certament, els mitjans de comunicació porten informacions que no són massa bones. Aquesta pujada del tipus d'interès segurament no tindrà uns efectes massa positius en la nostra economia. Però és el que és, i quan és el que és hem d'afrontar aquesta realitat, i en aquest sentit el que hem de fer és intentar aconseguir o ajudar o contribuir a aquesta recuperació econòmica i per tant aquest impuls a l'economia productiva, que és des del meu punt de vista amb visió de futur. Per tant, el sector agrari, el sector alimentari ha estat sempre constantment immers en un canvi constant. Per què? Perquè hi ha hagut requeriments canviants constantment i cada cop és més específica l'exigència del consumidor i aquest sector s'ha d'adaptar a l'exigència del consumidor perquè li ha de fer un producte que sigui atractiu per aquest consumidor. Això vol dir que cada vegada més hi ha d'haver un esforç constant i permanent en aquest món canviant. Perquè també cada vegada més s'ha d'adaptar a una regulació nacional i internacional en contínua evolució i no només això, cada vegada també són més exigències les que fan que el productor hagi de condicionar la seva
seva producció aquestes exigències, que moltes vegades són normatives, són jurídiques, són legals, però que moltes vegades també tenen aquesta connotació d'aquesta exigència del consumidor, de la societat, de la creença de la societat i d'aquesta evolució des del punt de vista de determinades conductes i determinats pensaments. També perquè s'ha de fer front a dinàmiques pròpies d'un entorn global. És possible i a més és necessari combinar aquesta globalització amb aquest localisme de la cadena alimentària. Hem de promocionar la internacionalització, per suposat que sí, però també hem de fer possible la venda de proximitat, aquesta venda que ens ha de fer i que ens ha d'aportar aquest coneixement més directe del que es produeix, de qui ho produeix i de com ho produeix. I després, sobretot, hem d'estar sotmesos, que ho estem, a aquests desequilibres de mercat, a aquesta volatilitat dels preus que és tan agressiva cap al nostre sector en el nostre país. I aquí permetin-me que faci una explicació del que per mi hem d'anar abordant. Hi ha, des del meu punt de vista, tres tipus de mercat. El lliure mercat, que és un mercat agressiu, que és un mercat que avui està produint unes agressions molt importants cap al nostre sector, perquè no garanteix la igualtat de les parts contractants en el mercat. Hi ha una part que potser és superior i que, per tant, imposa el seu criteri a la part inferior, o aquella part més feble, més fràgil, més sensible de la cadena. Aquest és el mercat que tenim avui. Hi ha l'altre mercat, que és el contrari, que és el mercat intervingut, que diu, vostè ha de vendre aquest preu, vostè ha de comprar aquest preu. Jo aquest segon mercat no el comparteixo, i en el primer no tinc més remei que estar-hi. Però hem de ser possible, hem de ser capaços, perdó, de fer possible la introducció d'un tercer model de mercat, que és l'economia social de mercat, que és l'economia que ha de permetre intentar gestionar amb intervencions aquells desajustos i aquelles injustícies que es produeixen al mercat del lliure capital com avui. I això és possible, ha de ser possible, hem de tenir capacitat per poder incidir en aquest mercat que és tan agressiu i és tan lesiu pels nostres interessos. I en un sector tan fràgil, tan específicament fràgil com és el de l'agricultura. Hem d'apostar per aquest tercer mercat, per l'economia social de mercat i introduir aquest concepte de social en aquest lliure mercat de capitals. En aquest entorn, tot aquest entoratge, jo crec que ens demana també tenir una nova visió de l'agricultura. I aquí vaig a la segona part de la meva intervenció. He dit que l'economia que sustenta l'agricultura ha de ser capdalt per la recuperació econòmica del nostre país. Fonamental, imprescindible, diria jo. Doncs ara hem d'anar a veure quin és el model de futur que nosaltres hauríem d'anar convertint, hauríem d'anar convergint per intentar canviar aquest nou model. Des del meu punt de vista, hem de passar d'aquesta visió de l'agricultura actual a aquesta nova visió de l'agricultura. Per mi, quin és el de l'emprenedoria? Sense cap mena de dubte. Hem de fer emprenedors. El nostre país ha de seguir sent un país que generi, que sigui un font, que sigui un bressol d'emprenedors. Aquesta figura de l'emprenedor és una figura que ha de deixar enrere la cultura de la subvenció. El més significatiu d'aquesta cultura no és la innovació empresarial ni la recerca de noves oportunitats, sinó bàsicament complir els requisits burocràtics dictats per Brussel·les per poder cobrar els diners de l'ajut. Aquest no ha de ser el nostre repte. No hem d'esmerçar els nostres esforços en intentar omplir burocràticament papers i formularis per poder cobrar la subvenció. Aquest no ha de ser el nostre model d'agricultura. Per què? Doncs perquè també un pagès empresari ha de liderar la seva explotació. Hi ha d'haver un lideratge en l'activitat econòmica. L'ha de fer competitiva, l'ha de buscar noves oportunitats de negoci, s'ha d'aprofitar d'aquests canvis tecnològics i d'aquesta innovació i de les noves infraestructures que s'han de posar a disposició del sector, ha de tenir la qualitat com a filosofia i sobretot, ha d'entendre que el seu mercat avui és el món. Ha de vendre localment, per suposat que sí, però el seu mercat és el món. També perquè entenc que la prioritat en aquests moments és estimular l'activitat productiva. I per tant hem de fer possible que hi hagi activitat econòmica, que la gent pugui treballar, pugui generar riquesa, pugui generar ocupació, també des del món de l'agricultura i des d'aquest sector. En tercer lloc, perquè entenc que un pagès ha d'entendre, un pagès empresari, ha d'entendre que la lògica del mercat, ho he dit abans el senyor Bonet, perquè ho vaig escriure en un article, com s'ha fet referència, es fabrica el que es ven més que es ven el que es fabrica. Aquesta és la filosofia. Aquest és el nou paradigma que nosaltres haurem d'abordar. Això implica, per suposat, conèixer el mercat i el consumidor, tenir més coneixement, més percepció de quin és el seu perfil. Hem d'adaptar-nos als seus requeriments, ho he dit abans, aquestes exigències socials més esteses hem d'anar abordant cap allà, i també hem de replantejar tot el model de negoci per tal d'innovar. La innovació és important i essencial perquè hem d'intentar aconseguir el producte que el consumidor vol i desitja. Quins són els eixos d'aquesta política de futur, d'aquest canvi de model? Per mi hi ha d'haver una nova gestió de l'administració.
de passar de ser una gestió, un departament, una administració purament administrativa i burocràtica, a ser un instrument de col·laboració. I hem de canviar el paradigma. Ho he dit moltes vegades, alguns de vostès sabeu com ho han sentit. Volem ser col·laboradors de l'empresari, volem ser ajudants de l'empresari. Tradicionalment l'administració s'ha vist com un adversari, com un inquisidor, com una persona que busque aquells elements negatius de l'empresa o de la persona. Hem de canviar aquest xip. Potser durant molts anys ha estat així, ha estat una administració repressora. Ara hem de canviar aquesta magnitud de l'administració i aquesta voluntat de l'administració. Volem ser una administració que ajudi l'empresari, que ajudi l'emprenedor, que ajudi el món de l'agricultura a tirar endavant les seves activitats. Per tant, hi ha tres regles o tres mecanismes, no? Que és l'austeritat, l'aprimament i l'agilitat. No m'extendré en aquest sentit, però crec que val la pena donar compte d'aquesta intencionalitat. Segon eix, no? Hem d'estar al costat del sector productiu. Si l'administració hem de canviar la dimensió i per tant hem de canviar mentalitats, i és possible que tinguem doncs, algun ressort encara doncs, difícil d'intentar canviar, tenim molt clar des de dalt i hem d'anar fent tota aquesta piràmide que representa l'administració, aquest canvi de mentalitat, hem d'estar al costat productiu. I per tant el nostre sector ha d'estar recolzat des del punt de vista també econòmic per poder intentar aplicar recursos, no a la subvenció, com deia abans, però sí una mica el que és aquest incentiu de l'activitat econòmica. En aquest sentit també, i per tercer eix que plantejo, és intentar fomentar la competitivitat del sector. Nosaltres hem de tenir un emmirallament, que és, hem d'intentar produir la suficient qualitat per ser el màxim competitius en un món globalitzat. Tres elements, qualitat, competitivitat i globalitat del món que ens envolta, no? Per tant, hem de fer que les nostres empreses creixin, que creïn riquesa, que creïn llocs de treball, hem de dinamitzar l'economia, hem de ser capaços d'intentar que hi hagi aquesta voluntat no només passiva de la població, sinó activa des del punt de vista de l'emprenedoria, i hem de tenir aquestes eines, la internacionalització, la recerca, el desenvolupament, la innovació, les aportacions, per intentar buscar aquell producte que agradi més, que es consumeixi més dels nostres col·laboradors. El nostre mercat, com he dit abans, és el món i per tant internacionalitzar ha de ser també una prioritat de futur, però també de present. I per tant el que hem d'intentar és apostar per aquesta continuada presència dels nostres productes en aquest món globalitzat. I per tant hem de creure en els nostres productes i per creure-hi hem de donar suport a les persones que generen aquesta producció. Això ens ajudarà segurament a créixer, però també a diversificar el risc, que és en aquests moments un element important de dinamització. Nosaltres el que hem de fer és intentar ser un lobby, intentar convertir-nos en un realment lobby polític, però també social, des del punt de vista d'aquesta capacitat de penetració als mercats en determinats països, però també pensant, com he dit abans, que el mercat és el món, i per tant en aquest sentit crec que hi ha un element imprescindible, que l'he referit abans, però que també hi vull referir per anar acabant, que és la recerca, el desenvolupament i la innovació. No és un tema menor, hem de buscar talents que ens ajudin a que el nostre país, en l'àmbit de l'agricultura, en aquest sentit ampli que deia, doncs pugui ser capaç de fer això. I finalment, i per acabar, voldria fer una última referència a uns reptes també que són importants, que no són tant aquest llarg termini el que jo plantejo, però sí que són elements que cal i que val valorar, no? Hem parlat, abans ha dit també pel senyor Bonet, de la PAC, aquesta política agrària comuna que ens envolta, que ens condiciona, que és una política que es pot aplicar en funció de les anualitats que comporten aquesta PAC, però que és una PAC a la qual cada vegada més ens hem d'anar desacoplant. La PAC és un instrument europeu, comporta el 50% pràcticament del pressupost europeu destinat a aquesta política o el suport a la política agrícola de la Unió Europea, però és un instrument que hem de ser capaços de veure que s'anirà acabant. Cada vegada que es vagin incorporant nous països a la Unió Europea, són països també que tenen un component agrari, un component agrícola del nostre sector, i per tant cada vegada més requeriran que també s'ajudi en aquests països, no? Hi ha una expressió que ahir en un acte que fèiem amb Miquel Roca, que ell va dir, per tant dic qui és el propietari d'aquesta expressió, aquí hi ha dos guixetes, la guixeta dels que paguen i la guixeta dels que cobren, i nosaltres avui estem a la guixeta dels que cobren, i és evidentment com que nosaltres rebem diners, doncs segurament aquells països que paguen, deixem-ho dir d'una manera així més correcta, potser no, nosaltres haurem d'acceptar determinats comportaments perquè som els que cobrem, no som els que paguem.
hem de canviar aquesta mentalitat, aquest sentit de l'emprenedoria, aquesta capacitat del nostre sector d'intentar ser fort per intentar rellançar l'economia catalana, ens ha de fer passar d'estar a la guixeta dels que cobrem a estar a la guixeta dels que paguem. Segurament que si fem aquest pas, si fem aquest traspàs, serem capaços d'enfortir el nostre país, la nostra economia i, per suposat, l'agricultura. Finalment, com ho fem tot això? Amb una cosa que és molt senzilla però molt complicada, que és amb l'esforç de tots. El sector agrari català és un sector, vostès ho saben més que jo, que està molt disgregat. Cal unitat en el sector, cal concentrar oferta, cal que hi hagi major unitat de la que hi ha ara en el nostre sector. I això és possible fer-ho, sí, però també cal la complicitat de tots, és responsabilitat de tots. Ho he dit al començament, no vaig contra ningú, no vull generar cap tipus d'animadversió, és possible que les meves paraules o les meves reflexions no les pugui compartir tothom, només faltaria, però en qualsevol cas sí que hi ha una necessitat de que hi hagi o que s'intenti tenir la unitat per intentar donar major suport a un sector ric, a un sector que enforteix el país i a un sector que per mi, com deia abans, és imprescindible pel nostre país i pel nostre futur econòmic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Passem tot seguit, si li sembla, el col·loqui. Ja li avanço que hi ha molts temes, moltes qüestions diferents. Intentaré agrupar-les per facilitar el col·loqui i que no es quedi cap fora, que sempre passa per manca de temps. Per començar per al final de la seva intervenció, per el tema europeu, la PAC, la darrera setmana la Comissió Europea ja va presentar les seves idees sobre el que se'n diuen les perspectives financeres per l'any, pel període 2014-2020, que segurament no seran per 27 països, sinó per 29. La situació sembla que és bastant continuista. No sé si comparteix aquesta sensació i si té alguna idea de com pot impactar si aquestes propostes tiren endavant, pot impactar l'agricultura concretament de Catalunya. Bé, perdó, en primer lloc, ho he comentat ara al final també i extendré una mica més les reflexions, no? Que van en el següent sentit. Nosaltres jo crec que en aquesta PAC post-2013, 2013-2020 o 2014-2020, jo crec que podrem mantenir l'estructura i fins i tot l'aportació econòmica global que hi havia per l'Estat espanyol i per tant per Catalunya en relació a l'aportació de la PAC. Però crec, com deia al començament de la intervenció, que no ens hem de quedar aquí, perquè l'amenaça, si em permeten l'expressió, existeix. És a dir, hi haurà cada vegada més països, més estats, que participaran de la Unió Europea, que tenen interessos agraris, agrícoles, del món rural, del primer sector com nosaltres, i que per tant això farà que, com que estan en aquesta disposició major a intentar rebre ajuts, doncs això sigui en detriment de nosaltres. I aquí la reflexió final que feia, nosaltres hem de passar de la guixeta de receptors, de ser receptors de diners, a la guixeta de ser pagadors. Si no fem aquesta transformació, i això només es pot fer doncs, canviant aquest model del món agrari, del món rural català, perquè sigui, si cap, que ho pot ser, jo crec, molt més competidor i molt més agressiu des del punt de vista de la competitivitat en el mercat globalitzat, això no ho farem possible. Deixin-me posar un exemple. Hi ha subsectors del sector agrari, del món agrari, que no reben subvencions, que no en reben. Hi ha algun sector de la ramaderia que no rep subvenció. I aquest sector i la transformació que es fa en el producte d'aquest sector és un sector punter a Catalunya i al món, on estem exportant percentatges del 50, del 60 i del 70% de la producció. Què vol dir això? Vol dir que tenim una capacitat de generar producte i d'intentar ser competitius en el món globalitzat sense subvenció. Aquest és el model. Aquest és el model. Que ho podem fer millor? Per suposat que sí. Però hi ha un risc, hi ha una capacitat d'emprenedoria, hi ha una capacitat d'intentar doncs això ser competitius en aquest món globalitzat que l'hem d'anar dirigint al marge de la PAC, perquè la PAC al final s'acabarà o reduirà substancialment. Nosaltres no podem pretendre ser permanentment receptors de la PAC. Crec que no ho podem pretendre. És un pas difícil, sí, és un pas senzill, no, però crec que hem d'anar avançant cap aquí, que hem d'anar tirant cap a aquesta orientació. No? Per tant, aquestes perspectives financeres de la PAC són complicades, sí, enguany aquesta pròxima edició de la PAC ho podrem mantenir, espero que sí,
Però jo no em puc quedar com a dirigent d'un país en una limitació de 7 anys en una definició d'un futur molt complicat i molt complex pel món globalitzat. Per tant, sí, d'acord, he de lluitar perquè la PAC tingui aquestes aportacions, perquè tinguem la capacitat d'intentar fer això, i que aquests diners estaran condicionats des del punt de vista del medi ambient, condicionats des del punt de vista de determinades actituds. S'ha de fomentar el que és la protecció de les races autòctones en totes les varietats, del punt de vista d'animals, del punt de vista de producció, de vinya, etcètera, etcètera. Per tant, hem d'anar cap aquí. Hi haurà aquestes raons mediambientals que ens condicionaran molt. Hi haurà també la capacitat de fer aquesta ramaderia extensiva, que es promocionarà més que no pas la intensiva. De fet, en alguns sectors la intensiva ja no es considera. No? Per tant, tindrem uns condicionants. Les perspectives econòmiques jo crec que les podrem aguantar, les podrem subsistir, però el meu plantejament no és d'aquí a 2 anys, no és d'aquí a 4 anys, sinó que és molt més enllà. Hi ha diferents preguntes relacionades amb un dels eixos centrals de la seva intervenció, que és l'impuls del sector, l'emprenedoria, la internacionalització, tot això. Intento agrupar-les. Li demanen què té previst fer el seu departament o en col·laboració amb el Departament d'Educació per la formació, per emprendre la formació dels nous agricultors i emprenedors. També li demanen què té pensat fer el govern de la Generalitat per, en vistes a la internacionalització necessària, si hi ha que guanyar dimensió empresarial, com es pot apoyar això. I també li pregunten si dintre d'aquest suport a l'empresariat tenen previst disposar a favor de cada subsector algun tipus d'apoyo tècnic per al manteniment d'explotacions. Bé, en relació a la formació i també vinculat a la incorporació de nous agricultors, jo tinc una particular visió d'aquesta qüestió, que és la següent. Com la gent se sent atret per una professió o per un sector determinat? Primer, segurament que hi ha aquella vocació, aquell aprenentatge que ha fet durant tota la seva infantesa, que l'ha condicionat i que l'ha anat educant, construint en relació a aquell determinat sector, per diferents motius o per diferents circumstàncies, familiars, empresarials, etcètera. Però quin és l'element determinant? Que aquella activitat li proporcioni un guany econòmic. En la mesura que no hi hagi atractiu econòmic per a aquelles persones que s'han d'incorporar a aquest sector, segurament que no tindrà interès en anar a un sector on no es guanya diners. És així de pura, així de simple, i a més jo crec que és una realitat de la nostra societat, de les persones, de la humanitat. No? Si nosaltres treballem, el que volem és guanyar diners en aquella professió, en aquella ocupació que tenim i que fem. No? Per tant, què hem de fer nosaltres? Intentar donar aquest valor atractiu, no només econòmic, per suposat, però en tot cas sí que és un element determinant per fer que l'activitat sigui atractiva pel món jove, pels joves i per les noves incorporacions. No? Com fem això? Doncs intentant que aquestes explotacions, que aquesta activitat sigui rendible. Si nosaltres no aconseguim que hi hagi rentabilitat en les explotacions de tots els sectors o subsectors agraris o del primer sector, el primer del món rural, difícilment farem possible això. Per tant, què estem fent? Intentar, i això ho lligo també en la dimensió empresarial i també en el suport tècnic que em preguntava en l'última part de la seva intervenció, què fem? Intentar professionalitzar tots els sectors, en la mesura que nosaltres siguem capaços de professionalitzar molt més. I per tant, què vol dir això? Doncs posar-hi diners, clar, posar-hi diners també, clar que sí, però no només això. Hi ha transferència tecnològica, hi ha a disposició el que és l'IRTA, que vostès coneixen, que és aquesta gran eina tan potent que té l'administració de la Generalitat per poder fer possible recerca en col·laboració pública i privada, el desenvolupament i la innovació, per tant, posar al mercat aquella recerca que es fa per fer possible aquesta rentabilització de les explotacions. Des del punt de vista agrari estrictament, deixem donar-los una dada, no, les xifres exactes no els hi donaré, no? Però ara, ho he dit abans també, no? Quan es deixa de cultivar la terra, aquesta terra, en part, la que no es continua cultivant s'embosqueix. Això és un problema pel país, per la terra, per l'oficina de la gent al territori, per la pròpia activitat econòmica. Cada vegada les explotacions són més grans, per tant tenim més hectàrees conreables i menys empresaris agraris que fan aquest treball d'aquesta terra. Per tant, què hem de fer? Rentabilitzar aquestes explotacions, intentar que hi hagi una atracció econòmica, però a la vegada donar suport de formació, de transferència tecnològica, de modernització, de professionalització d'aquestes explotacions que permetin tenir una rentabilitat. En la mesura que hi hagi viabilitat econòmica, rentabilitat de les explotacions, això serà per mi un atractiu econòmic important perquè hi hagi noves incorporacions. I de fet, està sent així. Quan nosaltres ara anem pel país, estem parlant amb gent del món de les cooperatives, del món
de les activitats agràries, específicament ramaderes, etc. Què trobem? Que la incorporació de la gent jove, d'aquest món jove, en el món agrari, en el món agrícola, en el món rural, es produeix bàsicament perquè hi ha aquesta garantia de la professionalització, per un costat, ho tenen molt clar, la gent jove és molt més agressiva, és molt més competitiva, està molt més preparada que abans, però també, sobretot, hi ha aquesta visió de que la viabilitat de les explotacions comporta un guany econòmic, i aquest és l'element que també es posa damunt de la taula a l'hora d'incorporar aquests mons joves. Hem de seguir potenciant aquestes polítiques, hem de seguir executant aquestes polítiques per intentar que hi hagi aquesta incorporació amb aquesta nova dimensió de l'empresari, de l'emprenedor, a què em feia referència en la meva intervenció. Com recomanaria a un inversionista que fes alguna inversió important al sector agroalimentari en aquests moments? Bueno, no és la meva feina recomanar inversions perquè no em dedico a això, no? El que he de fer és donar confiança a aquelles persones que vulguin invertir en el món agrari, en el món rural, en els subsectors, qualsevol dels subsectors, perquè si fan una empresa, si emprenen aquest camí en aquest sector o en qualsevol dels seus subsectors, puguin tenir garantida la viabilitat de les seves explotacions. Què he de fer? Doncs donar confiança perquè en l'agricultura, en la ramaderia, en la pesca, en el món de l'alimentació, de la transformació, de la distribució, hi hagi capacitat de país perquè les persones que s'incorporin a aquest món puguin ser capaces de viabilitzar les seves explotacions. A continuació, què dic? Afegeixo. Tinc el convenciment que això és possible i, per tant, faig una crida que hi hagi persones, gent, que es puguin incorporar, que es vulguin incorporar al món de l'agricultura, la ramaderia, la pesca, per fer possible aquesta viabilitat de les explotacions. I crec sincerament que això és possible. Per tant, què he de fer? No recomanar inversions a determinats sectors, sinó intentar transmetre confiança perquè hi hagi gent que pugui incorporar-se a aquest món tan complex i tan difícil i tan incert moltes vegades. Ho volia dir en la meva intervenció, però no ho he dit, però ja que em dóna l'oportunitat, o no sé si me l'ha donat, però en tot cas me la busco, els dic, escolti, el pagès, aquesta persona, el pagès, el ramader, inverteix moltes vegades molt temps i molts diners en tenir producció. Planta, ha d'esperar tot un any o tot un temps per intentar obtenir el seu producte, i després, fins i tot quan passa això, no té la certesa que això sigui així. I encara que després potser pugui tenir un bon producte i un gran producte, té un altre inconvenient, que és que l'ha de vendre, i a més l'ha de vendre a un bon preu. I aquesta és una incertesa que jo crec que condiciona molt i determina molt el món, el personal, la persona, el comportament d'aquest món del primer sector a què nosaltres ens referim. I això és un element que no és menor. I quan parlava de valors al començament, doncs jo crec que aquí és on s'hi ha de posar aquest èmfasi, aquesta possibilitat. No? També és una advertència. Jo el que faig és intentar transmetre confiança, perquè ho he dit, jo crec que el sector agroalimentari català és un sector punter, necessari, imprescindible per recuperar econòmicament el nostre país. Per tant, hi ha una confiança en que la inversió en aquest sector és productiva. Però també hi ha un altre risc, no? Que és aquesta incertesa. I per tant, hem d'intentar salvar i combinar aquestes dues dimensions, però crec sincerament que la balança es decanta cap a aquesta primera opció, que és la confiança en un sector que ens ajudarà, que és necessari i imprescindible per recuperar l'economia del nostre país. Vostè parlava de la seva intervenció de deslocalització o de no deslocalització, però sí hi ha empresaris que es deslocalitzen perquè van a buscar explotacions o instal·lar explotacions a països com el Marroc o països de Sud-amèrica. En part, alguns diuen que ho fan per les exigències de la Unió Europea i no sé si això pensa que és un problema o que es tindria que canviar. I no és exactament deslocalització, però hi ha una persona que li pregunta per què és tan difícil, si més no impossible, trobar fruites i verdures de Catalunya als establiments de Barcelona. Bé, el tema de la deslocalització, jo crec que és un sector que està molt arrelat en el territori, no? per un procés de natural mateix, no? I crec sincerament que aquesta no deslocalització proporciona una riquesa al nostre país que no és menor i que no l'hem de despreciar, com he explicat abans, que no ho repetiré. Perquè la gent marxa i es deslocalitza. Alguns el que fan és complementar la seva activitat aquí en altres països. Això té un component de deslocalització parcial, per entendre'ns, perquè té la seva activitat, la seva base la té aquí, però en tot cas hi ha elements atractius en altres llocs, en altres territoris, en altres països, que fan que aquestes persones puguin continuar o ampliar la seva activitat fora de les nostres fronteres. Hi ha un tema de costos que, vulguem o no vulguem, existeixen, no?
Però hi ha un altre tema que també és important, que és que jo he demanat en reiterades ocasions, no? La Unió Europea és un és una institució que està tenint i fent i tenint moltes exigències en relació a la producció. Aquestes exigències les complim els d'aquí, les complim els catalans, les complim els espanyols, etc, etc, i això en alguns casos ens comporta descompetitivitat. Perquè en la mesura que puguin entrar productes dins de la Unió Europea, per tant, traspassar les fronteres de la Unió Europea, que no estiguin produïts en les mateixes exigències que les que hi ha aquí, això és un element de descompetitivitat. I aquí tenim un risc. I aquí tenim un risc. Per tant, què faig? Ho he fet altres vegades. Quan parlo de tancar les fronteres, parlo de tancar les fronteres d'Europa perquè s'impossibiliti, es dificulti o es faci un mirament molt especial. És el que em demana el sector. No ho dic per dir-ho, és el que demana el sector, per intentar que els productes que entrin a Europa siguin productes que estiguin produïts en les mateixes condicions i en les mateixes exigències que tenen els productes que es produeixen aquí. És una demanda justa, entenc. Si nosaltres aquí tenim unes exigències que les hem de complir i que les complim, i això suposa un esforç des del punt de vista personal, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista empresarial, lògic és també demanar que aquells productes que han d'entrar de fora a la Unió Europea i traspassar les fronteres de la Unió Europea, també exigim que els productes aquests tinguin les mateixes condicions i els mateixos condicionants que els que tenen aquí. Em sembla que just demana això, i per tant que no és cap cosa que surti de mare. No? Però deixem fer una altra cosa que també per mi té un valor. He dit abans que la PAC, les polítiques i que moltes vegades l'activitat del nostre sector està molt condicionada per normatives, però també per un sentiment de la gent que a vegades condiciona més les actuacions i les activitats. Quin és un element que hem de tenir molt en compte? Jo ho he dit en alguna ocasió i ho repeteixo ara, sense cap ànim de polèmica. No? Arribarà un moment en què els productes es valoraran, es compraran i per tant s'hi posarà un preu per la seva petjada de carboni. Produir un producte en un lloc determinat del territori que hagi de ser transportat en qualsevol mitjà i hagi de ser portat a un altre lloc del territori, això té un cost de carboni, un cost d'emissions de CO2. Això, la consciència de les persones, cada vegada serà major i cada vegada aquestes persones valorarem més aquell producte produït en proximitat, conegut i, a més, doncs, sense aquest cost ambiental que no pas un altre. I això, des del meu punt de vista, condicionarà també la deslocalització en aquest sentit parcial que deia. Per què? Perquè una empresa catalana pot produir perfectament la mateixa fruita, entre cometes, a Xile, per exemple, o a qualsevol altre país del món, no vull posar llocs, per intentar que hi hagi aquesta apreciació del producte, per un costat, aquest respecte ambiental i aquesta valoració cada vegada més extensa en la ciutadania d'aquesta consciència ambiental, sobretot vinculada a la petjada de carboni. Crec que, des del punt de vista de la producció, hem de tenir com a mínim referenciat aquest element que ha de ser de futur important en la nostra societat. Última pregunta, per què no hi ha fruites i verdures a Barcelona? Jo fa poc temps, jo no vull fer propaganda de ningú, i no diré el nom perquè ningú m'ho ha dit, no sé si se'm permet o no em permet, però ningú m'ho ha dit, però vaig estar inaugurant una botiga, que és una cadena de fruites i verdures a Barcelona, que tenim, sembla, 20 o 25 botigues obertes a Barcelona que només tenen fruita i verdura. Si algú vol, després en privat ja li diré el nom, però vull dir que n'hi ha, jo crec que hi ha oferta, no? I el que hem de fer doncs, és intentar no tant veure si hi ha botigues que tinguin o no tinguin verdura, sinó una cosa que és més important, que és crear l'hàbit. Si creem l'hàbit de consum en les generacions que ens pugen, que ens espenyen, que ens van al darrere, doncs jo crec que el que farem és... Quan se ven un producte? Quan hi ha demanda. Qui demanda? Doncs qui vol aquell producte. Per tant, si creem la necessitat de demanda, vol dir si creem l'hàbit de consumir fruites, verdures, etc., doncs segurament que les botigues de Barcelona, del nostre país, tindran més a disposició, posaran més a disposició del ciutadà, del consumidor, del client, aquest tipus de productes. Aquests dies s'han publicat als diaris notícies sobre l'increment del preu dels aliments els darrers mesos. Aquest increment de preu beneficia a tot el sector agrari o només amb una part? Aquesta és una part de la pregunta. I la segona, si es pot fer alguna cosa des dels governs, i concretament des del govern de la Generalitat, per evitar la volatilitat dels preus de les matèries primeres que tenen un impacte negatiu amb aquests preus. Bé, jo sincerament crec que aquest increment de preu no es repercuteix de la mateixa manera en tota la cadena alimentària, de cap manera.
Crec que hi ha una part d'aquesta cadena, una baula d'aquesta cadena, que és la més fràgil, com deia abans, aquí els hi torno a repetir aquella teoria meva de l'economia social de mercat, no? Segurament no estem en capacitat d'intentar garantir que tot aquest increment de preu, tot aquest valor afegit que hi ha, pugui ser distribuït d'una manera raonable, equitativa i a més a més beneficiosa per totes les parts, per totes les baules de la cadena, en aquest cas alimentària, no? Per tant, aquí tenim un problema. Tenim un problema perquè hi lligo amb el tema de la volatilitat dels preus i de tot el que és l'especulació que s'ha produït en aquests últims no setmanes, sinó mesos i algun any pot ser, doncs, en relació al nostre sector, al sector agrícola, ramader, pesquer, forestal, etc. i de l'alimentació. Aquí què passa? Que hi ha una baula, una part, que és la part més fràgil, que segurament moltes vegades és el productor, que no és capaç o no és possible o no té les oportunitats per poder vendre el seu producte a un preu que com a mínim superi els preus de cost. Quan això és així, d'entrada, una primera reflexió és la preocupació, perquè aquest sector, si no pot fer aquesta operació, per tant, si no pot vendre per sobre del preu de cost, doncs pot tenir un angoixament, una asfíxia que pot condicionar el seu futur i la seva viabilitat. Per tant, si hi ha una línia de treball a tenir en compte en el futur, és aquesta: intentar que les produccions puguin vendre's a preu superior al preu de cost. Aquí hi ha feina per tots, hi ha feina per l'administració per intentar evitar, o pels polítics o pels governs, per evitar que hi hagi aquest abús, que hi hagi aquesta possibilitat que es doni d'intentar que algú compri per sota el preu de cost, però també hi ha un repte pel sector, que és el que deia abans en la intervenció, la unitat. En la mesura que puguem concentrar oferta, en la mesura que puguem ser capaços d'estar units per defensar la producció, segurament que nosaltres podrem disposar d'uns mecanismes econòmics que ens permetin viabilitzar el producte que fem a un preu per sobre del preu de cost. I aquí parlo una altra vegada de l'economia social de mercat, que els deia abans. Un mercat que és agressiu i que no garanteix... Nosaltres moltes vegades estem apel·lant al Tribunal de la Competència perquè no hi hagi ingerències en la competència, potser moltes vegades en el sector més fort de la cadena, i en les parts més fort de la cadena, la distribució, no? És que vostè està ajudant al capital i vostè no pot ajudar al capital. Però home, també el Tribunal de la Competència hauria de ser capaç de garantir la igualtat de les parts en les transaccions que es fan al nostre mercat. Perquè si no és així, està afeblint una de les parts importants del nostre sistema, que és aquella part més feble, més dèbil, més fràgil, que no té aquesta capacitat. Que li falta unitat? Sí. Que per tant hi ha d'haver concentració? Jo crec que sí. I per tant, si tots intentem ajudar a posicionar-nos cadascú en la seva referència, jo crec que podem ajudar millor. Aquí hi ha un risc, que és, quan nosaltres parlem d'unitat i de concentrar l'oferta, de posar allò al preu mínim, no? Que molta gent reclama, escolta, jo vull posar el preu mínim d'un producte. Moltes vegades posar el preu mínim és posar el preu màxim, perquè jo sé que el preu mínim és aquest, segurament que no faré cap altre esforç per pagar més diners, perquè sé que amb això garanteixo que el producte es pague a un preu per sobre del seu preu de cost. Per tant, aquí hi ha un debat que és difícil d'administrar, que l'hem de tenir en compte, però crec sincerament que el que hem de fer, no tant parlar de preus, sinó sí parlar d'actituds i parlar de posicions en el mercat que ens permetin no ser aquella baula tan feble o la més feble o la més fàcil del mercat. Només així jo crec que podrem eliminar aquesta ingerència que hi ha, que l'increment no és per tots, sinó que és només per algunes determinades parts d'aquesta cadena. No podia faltar una pregunta relacionada amb la crisi del cogombre. N'hi ha dues. La primera, si pot donar una xifra de les pèrdues que ha suposat aquesta crisi per al sector agrari català. I la segona, més genèrica, no posa d'evidència aquest tipus de crisi, no és la primera que es produeix, no posa en evidència, diu, que la gent no confia en els mecanismes de control? Primera pregunta, la xifra. Nosaltres la xifra aproximada que hem rebut dels productors que han tingut possibles pèrdues, vull diferenciar. Aquí hi ha diverses consideracions. La primera, la Unió Europea ha fet i ha establert una llista de productes que són subjecte de subvenció per la pèrdua de venda en aquests països per aquesta crisi del cogombre. Per mi és una llista insuficient, perquè ningú pot calibrar avui quin és l'abast de la no venda o de la dificultat de venda de determinats productes d'horta que no s'han pogut introduir en determinats països i per tant no s'han pogut comercialitzar. Crec que la llista hauria de ser més ampla, primera. Segona, aquí hi ha dues diferències. Una, la
fruita o la verdura que no s'ha pogut vendre i després la davallada del preu que a conseqüència d'aquesta crisi hagin pogut tenir determinats productes. I en aquest sentit tampoc s'ha assegurat aquesta garantia d'intentar que hi hagi el cobriment d'aquests dos elements, la pèrdua de ventes en tots els productes que hagin pogut tenir incidència en això i a més la baixada del preu. I en aquest sentit a Catalunya el que ens ha aportat el sector ha estat aproximadament uns 2,5 milions d'euros de pèrdues en tot l'àmbit de les fruites, les verdures, les establertes bàsicament o específicament per la Unió Europea i altres que no han estat cobertes per la Unió Europea. I després en relació a la segona part de la seva pregunta, aquí hi ha un tema de confiança, no? I aquí permetin-me que faci també una crítica legítima, entenc jo, però des del meu punt de vista, des de la meva experiència i vivència, a la Unió Europea. La Unió Europea no ha funcionat en aquesta crisi, des del meu punt de vista. No ha estat capaç de garantir els elements de seguretat des del punt de vista alimentari, però també des del punt de vista del tràfic de mercaderies en tots els països de la Unió Europea. S'han tancat fronteres de manera encoberta. Això ha perjudicat el sector. El sector agrari, hortofrutícola, diguin vostès català o diguin vostès espanyol. En aquest cas estem en el mateix paraigües. I per tant aquí jo crec que hi ha una denúncia, cal fer-la, a la Unió Europea pel funcionament de les institucions. En el sentit de que no pot ser que una alerta infundada des del punt de vista científic que fa un estat regió d'Alemanya tingui unes conseqüències tan greus i tan agressives en el que ha estat el sector hortofrutícola català i espanyol. No s'ha sabut des de la Unió Europea tenir una conducta i un comportament auster i a més contundent en relació a determinades conductes que s'han fet de manera encoberta per poder garantir que hi hagi aquesta transparència i aquesta lliure circulació de mercaderies. No? I tercer element, aquí hi ha un tema de confiança. Jo crec que hem de, si a mi em preguntes algú quina és l'actuació de futur que hauríem de fer en relació a la crisi del cogombre, jo crec recuperar la confiança. I anar al que deia abans també, no? En la mesura que recuperem la confiança del consumidor, nosaltres podem seguir introduint els nostres productes en el mercat europeu i fora del mercat europeu. Per tant, hem de tenir clar que hem de fer accions per poder recuperar aquesta confiança. I en aquest sentit, què és el que hi ha de nou, què puc aportar de nou? Nosaltres hem tingut moltes discussions i moltes baralles amb el Ministeri per intentar fer possible aquests dos àmbits d'actuació. Primer, el ressarcir aquestes pèrdues que s'han generat al nostre sector en el nostre país en aquest episodi de la crisi alimentària, però després també com podem recuperar aquesta confiança. La culpa no ha estat nostra. Algú ha de tenir responsabilitat a l'hora d'intentar donar i recuperar aquesta confiança. I en aquest sentit, home, nosaltres hem aconseguit que l'Estat espanyol tingui durant 3 anys 15 milions d'euros cada any, per tant són 45 milions d'euros que estaran posats a disposició per fer propaganda, per fer campanyes de publicitat, per recuperar aquesta confiança en aquests mercats que han sortit més perjudicats per aquesta producció d'aquesta fruita, d'aquesta verdura espanyola i catalana en particular. Per tant, no veig tant el problema de que hem de garantir com fem que tothom pugui cobrar el 100% de les seves pèrdues que hi ha hagut, això en alguns casos pot ser més complicat per aquesta llista de la Unió Europea que no permet, com deia abans, introduir alguns productes que han sortit perjudicats per aquesta crisi, però en qualsevol cas anem a mirar de futur com fem que en el futur aquesta confiança que potser s'ha perdut en els mercats europeus no es continuï perdent i per tant no es perdi. I a través d'aquesta campanya de publicitat, 15 milions d'euros cada any, 45 milions d'euros, crec que val la pena valorar la importància i l'efectivitat que pot tenir aquest comportament en el futur. Encara que el tema que li traslado ara suposo que és complicat, però jo li demano la brevetat possible perquè anem molt malament de temps. Li pregunten la política del seu departament enfront de la propera reforma de la política pesquera comunitària. Molt ràpidament, aquí hem de garantir el mateix que deia abans en relació a la PAC. Hem de garantir que els nostres pescadors puguin tenir la llibertat i la capacitat de, amb respecte al medi ambient, a l'ecosistema marí, etcètera, etcètera, intentar tenir aquesta capacitat de pesca que permeti donar viabilitat a l'explotació i a aquesta activitat pesquera que és tan important i tan transcendent pel nostre país. Totes les orientacions que estem tenint nosaltres és intentar introduir-nos en els lobbies polítics i econòmics de la Unió Europea que fan possible aquesta apreciació. Nosaltres tenim una gran flota pesquera i una gran activitat pesquera en el nostre litoral i per tant l'únic objectiu, l'única ambició que podem tenir és intentar mantenir aquestes quotes i aquestes capacitats de pesca del nostre país, del nostre sistema pesquer. Aquest és l'objectiu i aquest és el treball que estem fent des de fa uns quants mesos en aquesta direcció. La pregunta que li traslado ara no sé si és tant com conseller o com lleidatà o com les dues coses. Té planificat fer una illa càrnica a les Terres de Lleida tenint en compte que és un dels territoris que té més animals de criança?
Bé, el departament no té planificat fer cap illa càrnica en cap territori ni de Lleida ni de no Lleida, no per discriminar alguna part del territori. Jo crec que el que hem de fer des del departament és que hem de donar suport, recolzament, incentivar que hi hagi aquelles iniciatives empresarials que puguin portar a terme aquestes illes càrniques. Sí que tinc coneixement i em consta la voluntat no de fer illes càrniques, però sí de fer illes alimentàries, que és diferent, si m'ho permeten, doncs en diferents zones i territoris i polígons industrials de les Terres de Lleida. El que hem de fer en tot cas és intentar fer possible aquesta viabilització d'aquestes activitats, d'aquestes illes alimentàries o illes càrniques en funció de la realitat. Crec que seria una irresponsabilitat també abocar a tothom a que pugui fer aquest tipus d'iniciatives, sinó que crec que han de ser iniciatives en les quals hem de donar suport des d'un punt de vista de la responsabilitat, del sentit comú. Moltes vegades hem dit també, aprofito per dir-ho, hem de posar sentit comú a la política i per tant hem d'intentar que les coses que es facin doncs siguin viables de futur i siguin realment aquelles instal·lacions, aquelles operacions, aquells projectes industrials que realment valgui la pena donar suport per la seva viabilitat. Intentar portar la gent doncs a un precipici no és l'estil ni el nostre ni el del govern de fer política en aquest país. Com li deia, el temps s'agota i li traslado la darrera pregunta, encara que queden algunes que malauradament no puc traslladar-li. La darrera que li plantejo o que li traslado, millor no és massa dient, perquè vist l'èxit de convocatòria que ha tingut la seva intervenció, millor no es pot dir que el món agrari no té glamur, però sí que és veritat que la gent jove sembla que no se sent massa atraïda per dedicar-se professionalment al món agrícola. Creu que és un problema i si és un problema, creu que es pot fer alguna cosa per combatre aquest problema? Si em permet, no estic d'acord amb la seva afirmació. Li posaré un exemple. Vaig estar aquesta setmana passada, no sé el dia, disculpin que no recordo el dia. Vilafranca del Penedès, sector. No és perquè ella està aquí, és perquè la pregunta em suggereix, em porta el record aquest. Vilafranca del Penedès, Bijàs. Una esplendorositat de gent jove consumint responsablement wine in moderation. No és veritat. Jo vaig estar des de les 7 de la tarda fins a les 2:30 de la matinada. Escolti, no vaig veure ningú, cap persona, i n'hi havia, no sé si l'alcalde o algú de Vilafranca, hi ha persones que em sembla que em van acompanyar, no vaig veure ningú que tingués cap comportament o cap conducta que pogués ser sospitosa de ningú. I els asseguro que hi havia gent jove amb esplendorositat, aquí hi ha persones que ho poden certificar. Què vaig veure? Hi havia una cinquantena de cellers, 47 em sembla, que estaven exposant els seus productes per ser degustats per la gent. Era un preu que no era menor, em sembla que eren 9 euros, et donaven una copa i tenies 3 tasts a 3 cellers. No em facin del percentatge, però m'arrisco. El 90% de les persones que estaven propietaris dels cellers en aquests establiments, en aquests estants per la Fira del Bijàs, gent jove. Matrimonis, fills, gent amb projectes de futur, amb projectes creguts, volguts, amb projectes interioritzats que eren capaços d'intentar traslladar eufòria, il·lusió, alegria, vitalitat en un sector realment difícil. Per tant, no puc compartir aquest plantejament que em fa des del punt de vista que certament el gent jove, si veu que té aquesta viabilitat de l'explotació i a més veu que és capaç de treure un rendiment econòmic i és un atractiu econòmic per l'activitat, la gent jove s'apunta a l'agricultura i espero que això sigui un reclam no només en aquest sector de la viticultura, del enoturisme, etc., sinó també en tots els subsectors del nostre gran món agrari del nostre país. Molt bé, doncs el senyor Jonàs de Miguel, director d'ACBAR, tancarà l'acte en nom de l'organització dels patrocinadors. Bé, em correspon a mi cloure l'acte en nom dels patrocinadors, que com saben són Red Elèctrica, Assistència Sanitària i ACBAR. Comentava el senyor conseller que havia vingut en altres ocasions, però sempre des de les taules com a assistent, que avui debutava com a ponent, no? Jo li haig de dir que ho ha fet amb un gran èxit d'assistència, com és evident, també per l'interès de la seva ponència, reivindicant l'agroalimentari com a la primera indústria del país, com un dels principals motors
per sortir de la crisi i com des de l'administració pública se li pot donar suport i no sempre des de la subvenció. Jo no puc estar més d'acord amb aquestes afirmacions. També hem tingut un debat prou àgil, gràcies a les seves respostes també dinàmiques. Per tot això, enhorabona, moltes gràcies per la seva assistència, gràcies també al senyor Bonet per la seva assistència i a tots vostès, gràcies per venir i els convidem a participar en futures convocatòries. Gràcies.